És evident que hem de donar una prioritat a l'ensenyament, perquè és el material, treballem amb el futur d'aquest país i en material molt sensible. És cert, però quan tenim una reducció del pressupost de tota la Generalitat, el mínim que podíem fer és mantenir el percentatge destinat a ensenyament, igual que els últims 7, 8, 9 anys. El mateix percentatge que destinaven als anys anteriors al Departament d'Ensenyament, a la part d'ensenyament, avui destinem el mateix percentatge. És evident que el pressupost és menor, però també podria baixar el percentatge destinat a ensenyament. I no baixa. Estem en un moment crític com mai s'havia viscut. Ja no dic parlo de Catalunya, que és el meu país. D'acord? Estem en una situació de desgreuge, si voleu, econòmic, financer, etcètera, que tampoc no vull entrar, però que ens afecta directament a tot això que estem explicant. Però això seria un altre tema. D'acord? Amb els recursos propis que tenim de la Generalitat, amb tot el que hi podem apuntar, mirem de tocar allí on creiem que es pot tocar, que és demanar més exigència al professorat, que evidentment que som conscients que se'ls ha tocat el sou, i això tota la societat, no només. I quan malparlem, potser no hi diré la paraula, no valorem prou la tasca que fan els docents, perquè així ho manifesten a les enquestes, que no hi ha prou reconeixement per part de la societat d'aquests mestres i professorat, doncs jo crec que com a pares això hem de valorar l'esforç que en general fan tots els centres, no només avui, sinó sempre, per tant, aprofito per posar la falca. És evident que les famílies hi tenen una importància absolutament transcendental i és en aquest itinerari que ens hem d'acompanyar mútuament i la vostra presència demostra molt compromís, però convindreu amb mi que hi ha moltíssims milers de famílies més i aquest missatge a través dels mitjans que vosaltres tingueu, a través de la federació de les federacions diverses de pares i mares, sí que hauríem de fer un exercici d'autoreflexió de dir com ens podem implicar més els pares a l'educació dels nostres fills, perquè així ens ho demostren les enquestes. No ho dic jo, no ho dic jo, vull dir, us puc donar dades de les enquestes de l'OCDE que ens demostren això. Evidentment no estic parlant de vosaltres, estic parlant de casos concrets. És un exercici que hem de fer tots. D'acord? I després intentar això, que la situació que vivim com a societat ho repercutim al mínim possible a dins de les escoles i a dins de les aules. És evident que si ens trauen el sou, doncs ens afecta en el dia, parlo dels docents, però clar, això, en tot cas, els alumnes, els nens i les nenes, no ho han de repercutir, d'acord? I és evident que nosaltres ens veiem obligats a posar algun alumne més en els grups, però no és de manera universal, i us ho repeteixo, no són tots els grups, ni de P3, ni de primària, ni de primer de primària. D'acord? Per tant, acabo això, agraint aquest exercici que fem, que entenc que també us ha costat una feina organitzar-vos. Agraeixo també als dos, a la mare, que no la veig, a la Pepa, i al moderador, el diàleg fluid que hem tingut aquesta setmana curta de trucades i tornades a trucar per preparar aquesta sessió. Avui mateix ens hem trobat i per tant jo públicament també us ho vull agrair la deferència de mantenir un contacte i organitzar aquesta sessió. En aquesta sala hi ha una evidència que la gent té ganes de participar, té ganes de recolzar i hi ha un patiment compartit que són els nens i les nenes que no són els culpables d'aquesta crisi segurament. Entenem la situació, no som uns ingenus i a partir d'ara s'obrirà el torn de preguntes. Nosaltres tenim l'esperança que aquest sigui un espai constructiu i que tot el que surti d'aquesta sala afavoreixi que anem plegats i que treballem tots en la mateixa direcció.
des dels gestors del sistema educatiu públic no treballeu amb la transparència necessària. És a dir, ni de cara a l'opinió pública ni de cara a les comunitats educatives. Nosaltres el que creiem necessari i important és saber exactament quines són les partides pressupostàries que s'estan retallant en educació. Resulta que estem parlant d'aspectes molt tangibles que s'estan retallant, estem parlant de ràtios, estem parlant de reduccions de plantilles, estem parlant de formació zero a les escoles, estem parlant de disminució de beques, però d'una altra banda també ens agradaria saber si podem esbrinar si s'estan retallant en altres aspectes que afecten a les polítiques educatives, quan parlem de dietes, parlem de publicitat, parlem de tasques burocràtiques que potser s'haurien de retallar, parlem d'alts càrrecs de confiança. Necessitaríem aquest compromís públic i explícit que en els propers dies se traspasse aquesta demanda que fem d'aquesta necessitat de transparència. Agafant una mica la idea d'aquest espai de diàleg obert i participatiu, li demanem un altre cop un altre compromís públic i explícit de que aquest espai obert de diàleg s'estableixi d'alguna manera de manera periòdica, és a dir, que no es converteixi en un acte simbòlic el dia d'avui i que realment puguem establir de manera periòdica, ja sigui cada 2 o 3 mesos, un espai de trobada, un espai de diàleg, un espai de participació entre tota la comunitat educativa. Ja parlem de famílies, parlem de mestres, d'altres professionals de l'educació, parlem d'alumnes, amb l'administració que vostès representen. Quan es demana transparència hauríem de saber què és el que volem, no? O què és el que necessitem, no? Abans hi havia 4 alts càrrecs al Departament d'Ensenyament, si se'n pot dir alts càrrecs o responsables, no? Màxims, i actualment som 2, el director adjunt i jo mateix. Això és transparència, això és així, el 50% menys, no? Has dit alguna cosa que no estic d'acord. Formació zero, no és cert. Per bé que la transformem, si vols, però hi haurà formació, no? Les beques, bé, de moment que jo tinc constància, beques, ningú ha parlat de reducció de beques, publicitat. Jo al Departament d'Ensenyament, pròpiament, serveis territorials, no fem publicitat enlloc. I l'única presència on som és que hi ha algun centre i que evidentment és del Departament d'Ensenyament i surt, però publicitat en algun diari, si algú em sap trobar alguna publicitat en aquest any i mig, en un mitjà de comunicació escrit o parlat, que me'l digui, perquè jo us puc dir que no n'hi ha cap. Parlàvem de publicitat, A veure, pel darrer que em comentaves, no? A veure, jo valoro i he fet el seguiment del moviment de les acampades, d'acord? De fet, el dia del dijous vam assistir vam anar a una de les escoles, d'acord? Perquè havíem fet el contacte amb la directora i vam dir, doncs, vaig acabar una història i a la tarda dic, podem anar... I ens hi vam presentar i vam anar i vam mantenir un diàleg amb aquella escola perquè no ens donava més per anar, no? Però clar, jo hem de tenir present una cosa, no? Jo, i amb el que dic, no és que us vulgui ni criticar el moviment de l'acampada ni res, no? Però clar, l'administració educativa té un marc establert, que no sé si ens podrem entrar que ens agradi o no ens agradi, no el valoro. Hi ha un marc establert de representació. En els centres hi ha un director o una directora que té un equip directiu, els càrrecs, els mestres que fan docència, etc. La comunitat educativa està constituïda i té una representació a través dels consells escolars de les escoles que democràticament i legislativament està així previst i contemplat. Per tant, els interlocutors directes i amb un canal, i si no m'equivoco, inspector en cap, doncs de la manera ordinària, de relació i vinculació amb el que és el Departament d'Ensenyament, doncs és aquest que és el que està establit a la normativa i funciona arreu a tot Catalunya. Després hi ha a Lleida Ciutat el Consell Escolar Municipal de Lleida i a més hi ha el Consell Escolar Territorial de tot el territori, que justament està convocat per dilluns que ve. D'acord? Després,
com a àmbit de representació exclusiva dels pares hi ha les diferents federacions de pares i mares que representen a qui representen, d'acord? Jo no és que estigui tirant pilotes fora, i la prova és que avui soc aquí, no? Ara, jo no sé si jo personalment desautoritzaria tot aquest sistema al qual jo en tinc obligació, d'acord? Fer una cosa paral·lela. Dit el dit, avui no em puc quedar, perquè me'n vaig a un ajuntament al vespre. Per tant, avui la proposta, el guant no te'l puc acceptar perquè he quedat en un ajuntament d'aquí del Segrià, amb una reunió a les 9 de la nit. Tenim uns canals amb els quals hi mantenim relació fluida, no setmanal, però com a mínim sí mensual, i per tant jo no sé si com a col·lectiu de pares podeu vehicular totes les vostres propostes a través del que està una mica d'alguna manera reglamentat. Parlaré en nom de Pràctiques 1 i també com l'anterior de part de tota la comunitat educativa. Primer de tot i que és personal, voldria dir que a més de mare, com molts que estem aquí som mestres perquè estem triplement preocupats. Tota la societat està o és mare, o és avi, o és tiet, o sigui que ens afecta a tothom. No és el mateix. Sí que és el mateix perquè tots estem afectats. Llavors, més que res li dic perquè no ens vulgui vendre gat per llebre a l'hora d'explicar algunes mesures que, tot i agrair-li molt que vingui a donar la cara, que no tenim dos pèls de tontos, vull dir que ens diu 10 dies lectius quan són 14, vull dir que alerta una mica també. Després el tema que jo plantejaré en nom de tothom és el tema de l'amuntegament, perquè ja no podem parlar d'ampliació de ràtio, sinó d'amuntegament. Llavors, les preguntes són en dos sentits, bàsicament. Un és el tema de la seguretat. Quina previsió hi ha al departament? Quan només hi ha una metgessa al departament en tota la província de Lleida de riscos laborals, quina és la previsió per embotir, amuntegar 27 nens a P3, que segurament vostè no els ha vist mai junts, però jo sí, perquè soc mestra i de P3, amb totes les seves dificultats, amb serveis que no són adients, amb classes que no aire condicionat com vostè al seu despatx, sinó ni ventilador, ni finestres que s'obrin, a veure com pensen preveure els temes de seguretat. Tu ets mestre, no? Jo soc professor. I durant 10 anys, com que m'ha referit a la meva persona i al meu despatx, doncs sí, tinc aire condicionat, no sé, me l'he trobat, Però si es refereix a la meva persona, durant 10 anys, voluntàriament he atès a joves de 16 i 21 anys sense aire condicionat i sense l'ESO. Per tant, no he vist, perquè no soc mestre, 25 alumnes per aula, ni 27, però sí que he fet a la anterior vida professional. Dit això, has apuntat 12 punts, no sé si tindré temps d'abordar-los tots perquè ens menjarem potser el temps. Mira, el tema de la temperatura no és veritat perquè no està regulat. El tema de la seguretat no sé a què ve. Tenim un servei de prevenció de riscos, hi ha una metgessa, hi ha tècnics, hi ha tota una estructura del Departament d'Ensenyament. D'acord? A més, espero que no hi hagi cap problema perquè la teva escola, a més, tens la sort que és nova. I com és que aquestes ZERs no tenen una escola com cal i han de fer classe al passadís? Que m'agradaria també saber quines són. I com és que no s'han fet construccions en aquesta època de bonança? Les construccions necessàries a les escoles del nostre territori per atendre aquests nens que han de fer classe amb abric als passadissos, que repeteixo, voldria saber on són, a les ZERs. Bé, aquí estan, per bé que fa una frivolitat el tema de la calefacció, el tema dels ajuntaments, però vaja. No us he volgut prendre gat per llebre, perdona. Si tu t'has quedat amb aquesta sensació és que jo m'explico fatal. Jo m'explico fatal. No us vull donar gat per llebre. D'acord? Vull dir, aquests números, el que dic aquí, es pot contrastar quan vulgueu. Amb educació especial, al teu centre, pel que tinc entès avui, rebràs la mateixa atenció que la que he rebut aquest any. Ho he dit, d'acord? Què més? Jo no crec que les titulacions
tinguin aquesta percepció quan els nostres alumnes acabin el batxillerat, FP o la universitat. És una opinió que certament no comparteixo. El que hem de fer és revertir l'índex que tenim a Catalunya d'abandonament abans de l'ESO que no l'abandonament a quart d'ESO. Això hem de revertir. O no es preocupa això. I és així quan a Europa aquesta dada és a l'inrevés. Per tant, tenim un problema. I no és d'ara, és històric. El concert de les privades. No ho sé, les privades, nosaltres atenem el sistema públic d'ensenyament de Catalunya, hi ha dos sistemes, les subvencions, una plaça escolar privada concertada és molt menor, però molt menor que una plaça de l'escola pública, molt menor, d'acord? I és una realitat que si avui tanquessin totes les escoles concertades, com sembla que em proposes, no sé, és que no podríem atendre. Però és que a banda d'això, jo crec que hi ha una realitat que és històrica, que me la miro asèpticament, que fan un servei i que aquí estan. Jo no sé si tenen piscina o no tenen piscina, d'acord? Vull dir, no sé, se la paguen ells a piscina, si vols. I per tant, les inversions, etc., i no les estic defensant, només estic constatant això, les inversions del centre, etc., tota la prevenció de riscos, com comentaves, laborals, ho assumeixen ells, no va el departament a vigilar quins riscos tenen a les concertades. No ho fem només en aquest sentit, dediquem a la pública, perquè també ho tinguem present. I és evident que hem d'atendre a l'alumnat que va més malament, i per això fem aquest suport escolar personalitzat. A la teva escola suposa que l'heu fet, no? I com ha anat? Aquells alumnes que anaven endarrerits i que no seguien ells ni permeten seguir a la resta d'alumnes, els traiem de classe? Sí, clar, és que m'heu fet 12 preguntes, vull dir, ja sé que m'estic enrotllant, però clar, després em direu que no contesto. Vale? Doncs apliqueu-vos-ho. No vols escoltar? No, clar, feu-me 2 o 3 preguntes, si no, jo intento respondre. A PISA són les proves que hi ha. No sé, les proves de quart són les del Consell Català d'Avaluació, que són les proves que he fet sempre, i és un Consell independent que he fet totes les proves de 6è, de quart d'ESO, etc. No les fem a mida perquè baixi el nivell i puguem dir que presumim. Home, es pot contrastar això, Vull dir, sé que... Les ERS, tenim una realitat al nostre territori que són les ERS, i que funcionen molt bé amb la realitat, d'acord? I es fan grans esforços per mantenir ERS, i tant de bo es puguin mantenir les màximes, i quan no es puguin mantenir no les mantindrem, però no per culpa del departament, sinó que si en una escola no hi ha nens,